on hi ha el CAP, on hi ha el Joana d'Empúries o on hi haurà la sala polivalent. Hem rehabilitat la façana del claustre del Palau del Comtes, hem arranjat la plaça de la Moneda i Jaume I com a una segona fase del centre històric, hem arranjat la zona del poblat típic, hem reurbanitzat l'avinguda Copla Rossinyols i després hem estat pendents de les obres de la comarcal 260 que, bé, com ja sabeu, nosaltres aquí teníem un greu problema de comunicacions i aquí tinguent en Pere Macias el que sí que aprofito és per donar-li les gràcies perquè ell va ser un dels que va iniciar el projecte de desdoblament de la comarcal 260 i que sortosament s'ha anat seguint i no s'ha deixat i per tant amb això podem estar satisfets. Hem anat vetllant els diferents accessos, l'accés a través del pont al nucli de Castelló, els passos que hi han de vianants de Castellonou, ara a més amb un pas de vehicles que també permet connectar l'àrea de Castellonou amb l'àrea del nucli històric i a més amb els darrers accessos a Empúria Brava, els primers que es van fer, la rotonda central, la rotonda de més a tocar els Recs Salins i ara també es va aconseguir, després de batallar molt perquè no ens la volien fer i això ho saben molt bé alguns, sobretot la gent de Tot Comerç que ens va venir a recolzar algun dia que vam tenir una reunió amb el director general de carreteres, no ens volien fer la tercera rotonda d'Empúria Brava, finalment l'hem aconseguit i ens la fan. I després també, una qüestió molt interessant és l'adequació paisatgística que hem anat fent de la rovina a les diferents tanques per treure el que serien aquestes tanques que a vegades estèticament són tan lletges que estan fetes amb somiers i coses així estranyes. Amb seguretat ciutadana i protecció civil, finalment, la policia local la vam traslladar a Empúria Brava, però alhora, en aquests moments, ja estem desplegant la policia de barri. És un projecte que l'hem començat a iniciar ja en aquesta legislatura, però que tenim previst desplegar-lo en la seva totalitat aquests pròxims 4 anys. De moment hem començat pel nucli històric, però està previst que la policia de barri n'hi hagi en els barris on hi ha més concentració de població o més conflictivitat. Podem parlar de Deltamuga, podem parlar del sector Moixó-Sant Mori, podem parlar de Castellonou, estic parlant de barris amb aglomeració de gent que hi viu tot l'any, Castellonou, Puigmal, i Deltamuga sí que hem de parlar com a barri conflictiu. Sabeu que hem presentat per 4a vegada en el pla de barris de la Generalitat el sector Deltamuga per rehabilitar-lo, per mirar de millorar-lo i veure si d'aquesta manera podem regenerar-lo i aconseguir que sigui un barri potser amb una dignificació molt major de la que tenim ara, que ara malauradament només hi tenim incidents desgraciats. Hem renovat la flota de vehicles, una flota de vehicles que amb el sistema de rènting cada 4 anys la tindrem nova. Un sistema, la veritat, meravellós. Els cotxes només se'ls ha de posar el gasoll, si s'espatllen la reparació va a càrrec del rènting. En el seu moment es va ubicar una UAC dels Mossos d'Esquadra i ara un dels grans projectes que també s'està iniciant són el que seria el centre de serveis d'Empúria Brava, en el qual hi haurà unes noves dependències de la policia, entre d'altres coses. En quant a economia, gestió i promoció del municipi, les OMACs, Oficines Municipals d'Atenció Ciutadana. Hem creat la de Castelló d'Empúries ja fa uns quants mesos. Ha estat un èxit. Tenim un índex de satisfacció altíssim del servei que està donant la OMAC de Castelló d'Empúries. Sistema, s'han acabat el sistema antic de córrer de taulells amunt, avall, ara pujar escales, ara aquí i allà. Els veïns que necessiteu algun servei de l'Ajuntament, alguna informació, algun tràmit, veniu, us assenteu, us atén una persona i aquesta persona us ho ha de solucionar tot. Tot. Des d'informació a tràmits, pagaments, arreglar errors que pugui haver-hi, del que sigui. I ara en aquests moments ja tenim també acondicionades les dependències d'Empúria Brava per crear la OMAC d'Empúria Brava. Per tant tindrem 2 OMACs. Aquestes entraran en funcionament molt pròximament. Això ha anat acompanyat, evidentment, d'una modernització i una informatització de l'Ajuntament, perquè sense això no podríem fer això altre.
l'any 95 només hi havia un PC en aquesta casa. Encara, en Francesc anava amb llapis, el senyor Soler també feia els pressupostos amb llapis i goma, i ara, doncs, qui és el que des de l'àrea d'Hisenda pot prescindir de l'Excel? Ningú. S'ha de treballar amb això i han sigut eines que ens han permès precisament millorar la gestió i a partir d'aquí precisament afrontar reptes importants perquè hem estat preparats. Hem creat el polígon industrial al Pla, no teníem polígon industrial, en vàrem crear un que és a la zona del Pla, que realment ha sigut un èxit. En allà s'hem pogut ubicar les nostres petites i mitjanes indústries que teníem repartides arreu del casc urbà i els hem pogut concentrar en una bona zona amb tots els serveis que necessiten les indústries, i a més això ha permès implantar indústries que ens han vingut de fora i que per tant això conseqüentment ha creat llocs de treball. És així d'evident. Hem superat un dels grans reptes que teníem en aquest municipi, que era el tema de la informació ciutadana. Ens costava molt arribar a la gent, el repartiment, el fet de que a Empuriabrava no hi visqui gent tot l'any, el fet de que la gent que hi viu tot l'any a vegades no està registrada en el padró, el fet de que el paper costava repartir, etc. Havíem intentat 25 sistemes, al final n'hem trobat un que ens funciona. També perquè avui dia, cada dia més, a cada llar hi ha un ordinador. I el servei CETAC ens ha permès informar de forma instantània, puntualment, de tots i cadascun dels actes que fan no només l'Ajuntament, sinó també les diverses entitats cíviques i esportives del municipi. Alhora també ho fem a través del mòbil. I a més també us haig d'informar una cosa. Aviat, i això ja ho estem treballant inclús des del Consell Comarcal, també sóc el conseller comarcal de Noves Tecnologies, el tema del canal de banda ampla de la televisió digital terrestre. Abans algú podia dir, home, el CETAC en els que tenen ordinadors hi va molt bé, però els que no tenen ordinador què fem? Però qui és el que no té un televisor a casa? Difícilment avui dia trobaríem una casa sense televisor. Doncs bé, en el moment en què tinguem desplegat a la comarca tot el tema de la TDT a nivell municipal, la banda ampla serà un servei tipus CETAC, tipus web, que arribarà a cadascuna de les llars amb informació també municipal i altres qüestions com pot ser, que després es anirà veient, tràmits, gestions i informacions de tot tipus. La gestió mixta dels canals d'Empuriabrava, un altre dels grans reptes. Els canals d'Empuriabrava és un dels nostres productes estrella a nivell municipal turístic. Nosaltres amb això som únics, som diferents i és un producte que és el que ens dona aquesta, diguem-ne, diferència respecte d'arreu. És el que ens proporciona també una certa estabilitat en quant a turisme. No patim els alts i baixos turístics com en llocs com Lloret de Mar o altres llocs que tenen un turisme més convencional. Nosaltres amb això som diferents. Què ens convenia? Tots ho sabíem, les queixes de gent d'Empuriabrava dient que els canals estan abandonats, que els canals són bruts, que convé dragar-los, que convé senyalitzar-los bé, que convé, dignificar-los una mica. Malauradament, la gent es venia a queixar a l'Ajuntament. Lògic. Bé, això estava en mans d'una empresa privada i, evidentment, la gestió nosaltres consideràvem que havia de ser de caràcter públic. Finalment hem aconseguit, gràcies a que un grup holandès ha comprat la concessió i aquesta gent venen amb un altre esperit, ens hem pogut entendre, hem creat una empresa mixta i aquesta empresa mixta, els estatuts els aprovarem recentment, ja us puc avançar, ja ho vaig avançar en la inauguració de la Fira del Vaixell, serà presidida per l'alcalde de la població i el Consell d'Administració tindrà una majoria per part de l'Ajuntament i ara vol dir que l'Ajuntament estarà implicat amb la neteja, amb la vigilància, amb el manteniment dels canals i per tant a partir d'aquí sí que podrem tenir-los realment dignes com correspon a la marina residencial més important de la Mediterrània. Vam obtenir la classificació de destinació turística esportiva, no per casualitat, sinó perquè ja en aquells moments, quan es van atorgar aquests primers guardons, doncs ja teníem d'alguna manera alguns equipaments, sobretot el tema de paracaigudisme que ja ens distingia d'altres poblacions. S'han fet campanyes promocionals en diferents fires de turisme internacionals, no entraré en detall. S'ha millorat la senyalització a tots nivells.
darrerament hem posat la del centre històric, però també s'han renovat ara els plafons informatius en diferents llocs estratègics, s'han posat tòtems per la diferent publicitat i hem anat consolidant les jornades gastronòmiques de primavera que d'aquí poc celebrarem.